Hola, canallistes! Com ja sabeu, aquests mesos estic col·laborant amb l'activitat Booktubers contra el Patriarcado, que forma part d'un projecte de prevenció de la violència de gènere a Bolívia organitzat per la Fundació Mussol i finançat per l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. Voleu saber-ne més? Abans de començar el vídeo d'avui, m'agradaria fer-vos en 5 cèntims. Veureu. El projecte de prevenció de la violència de gènere està centrat a l'autonomia indígena originària camperola de Racaimampa, a Bolívia. Es tracta, i això no ho sabia, del primer territori indígena originari camperol de Bolívia, que es va constituir el 2018. Segons expliquen a la Fundació Mussol, aquest fet brinda una oportunitat immillorable perquè el nou ens local promogui els drets de les dones i desenvolupi polítiques locals de gènere. De fet, actualment, el govern autònom està elaborant de forma participativa i amb el suport de la Fundació Mussol i Tedesco una llei autonòmica sobre drets de les dones. Per contribuir al desplegament de les polítiques autonòmiques de promoció dels drets de les dones, en particular del dret a una vida lliure de la violència, sobretot després de l'impacte de les mesures de confinament per la Covid-19, el projecte preveu implementar un protocol d'atenció de casos de violència de gènere i desenvolupar mecanismes específics de protecció de dones i nenes indígenes. I com es farà? Doncs difonint la llei autonòmica sobre els drets de les dones a través d'una campanya de difusió radiofònica i distribuint material informatiu imprès. Així mateix, es desenvoluparan tallers de socialització amb sindicats agraris i organitzacions de dones. A més, es realitzarà i difondrà una producció audiovisual i, aquí és on entrem nosaltres, es col·laborarà amb book influencers llatinoamericanes i catalanes per implicar la població més jove a nivell internacional. El projecte també inclou impartir tallers a centres educatius sobre la prevenció de la violència de gènere i millorar la capacitat d'incidència política de les organitzacions de dones de l'autonomia indígena originària camperola per assegurar la sostenibilitat del Pla de Protecció de Dones i Nenes Indígenes. Si voleu conèixer encara més a fons el projecte, podeu consultar la web de la Fundació Mussol, que us deixo a la descripció. I ara sí, us presento el vídeo d'avui! Com que una de les lectures compartides que estem duent a terme, les Booktubers contra el Patriarcat, és el diari blau de la Carlota, vaig pensar que seria idoni conversar amb la seva autora, Gemma Lienas, i aprofundir en alguns dels temes que tracta el llibre, una obra sobre la violència, en especial la violència de gènere, a cavall entre la ficció i la divulgació. Gemma Lienas és una de les escriptores més reconegudes de la literatura catalana actual. Ha escrit una vuitantena de llibres per a totes les edats, inclosa la sèrie dels diaris de la Carlota, i ha guanyat més d'una dotzena de premis, incloent el Ramon Llull, el Premi BBVA Sant Joan, el Ramon Muntaner o el Vaixell de Vapor. I l'any 2010 va rebre la medalla Francesc Macià al Treball pel seu paper a la literatura catalana i la seva lluita feminista. Aquí on ens veieu, la Gemma em va convidar al seu estudi per gravar l'entrevista. I deixeu-me que us digui que té molts, molts llibres. Bon dia, Gemma Lienas, benvinguda al canal. Hola, bon dia, moltíssimes gràcies per convidar-me. A tu per acceptar la invitació. Doncs, primera pregunta, obligada. El diari blau de la Carlota es va publicar per primera vegada el 2006, si no m'equivoco, i va començar a prendre forma lativament mentre escrivies el diari vermell de la Carlota. Quin va ser el desencadenant? Jo havia començat a la sèrie amb el diari Lila de la Carlota i no sabia que hi hauria més diaris. El diari Lila de la Carlota és un llibre que explica el feminisme a la gent jove, des del punt de vista d'una noia jove. Quan l'estava escrivint, vaig pensar que dedicar només una o dues pàgines a la sexualitat era molt poc per joves i que havia de fer un llibre. I quan vaig estar escrivint el diari vermell, que és el de sexualitat, me'n vaig adonar que parlava una mica de la violència masclista, però només una mica. I vaig pensar que això requeria un altre llibre que parlés de la violència en general. Violència masclista, per suposat, però també violència intrafamiliar, és a dir, que pot ser de pares o fills o de fills a pares, i bullying. I aquesta és la gènesi d'aquests tres llibres. O sigui, va venir tot rodat, diguéssim. Sí, un et va portar un altre. Un em va portar un altre, exactament. Mm-hmm.
El pròleg del Diari Blau de la Carlota dius unes paraules força profètiques. Cito: durant anys encara veurem incrementar-se el nombre de víctimes de violència de gènere. Lluitarem perquè en siguin ben poques, però en tot cas els exabruptes del poder patriarcal no faran fracassar la revolució. Ho segueixes pensant? I, de fet, si tornessis a escriure el Diari Blau de la Carlota avui en dia, l'enfocaries de la mateixa manera? Potser hi faria algunes petites variacions, però sí que l'enfocaria de la mateixa manera, sí. I sí que posaria les mateixes paraules. De fet, si t'hi fixes, últimament hi ha un increment de la violència masclista. Hi ha hagut un increment, hi ha un increment de dones assassinades i hi ha un increment de violacions terrible i de violacions múltiples. I tot això no fa pensar que estem anant enrere, sinó més aviat a mi em fa pensar que estem en un moment d'increment, d'un cert perill pels drets de les dones. D'acord, o sigui que llibres com aquest fan més falta que mai, també. Jo penso que sí. De fet, el llibre aquest, tant el lila com el vermell com el blau, són diaris que es llegeixen molt als instituts. I avui, per exemple, tenia una xerrada amb nanos de tercer i quart d'una escola de Barcelona, l'hem fet online, i l'última pregunta no era sobre el llibre, sinó que, com que jo he explicat que la meva mirada era feminista i va amb mi, i per tant els llibres, no és que jo escrigui llibres feministes, és que jo escric llibres, però amb la meva mirada, que és feminista. I m'han preguntat si creia que encara era necessària la lluita feminista. I els he explicat per què encara era necessària i per què s'han d'implicar no només les dones, sinó també els homes. Si tu ets un home i estàs a favor de la igualtat, t'has de posicionar, perquè aquesta no és una lluita contra els homes, sinó contra un sistema, que és el sistema patriarcal, que als homes també els hi fa mal, encara que no en som prou conscients. I és veritat que tenen una situació millor que la de les dones, perquè el sistema patriarcal els ha deixat la part de poder, mentre que les dones ens ha deixat una part subordinada, però amb ells també els ha fastiguejat el sistema patriarcal. Justament fa 16 anys al Diari Blau comparties webs i entitats a les que recorres si són víctimes de la violència de gènere. Saps si hi ha nous recursos que voldries recomanar, que voldries afegir si poguessis al Diari Blau? És que últimament no m'he dedicat prou en això, he estat dedicada a moltes altres coses. No t'ho sabria dir, perquè a més crec que en aquests moments tenim un cert perill per dos costats. Tenim el perill de l'extrema dreta, que diu que la violència masclista no existeix, que només existeix la violència intrafamiliar, i això és una bestiesa, perquè són violències diferents. I la violència masclista, la violència més generalitzada, i que a més és una violència estructural, és a dir, que no afecta a un aspecte, sinó que afecta a tots els aspectes de la vida de les dones. Per tant, tenim el perill de l'extrema dreta, però també tenim el perill de persones que estan ja en la postmodernitat i que diuen que totes les violències són iguals. Per exemple, les violències dels col·lectius, no? L'LGTBI. És evident que cal combatre totes les violències, però no es poden posar totes al mateix sac, perquè si no es dilueixen. I jo en aquests moments no estic massa al dia de quines són les entitats que se'n poden derivar, però segur que a Google podeu trobar moltíssimes coses. Sí, però també em refereixo a això, no? Que s'han creat cada vegada més comissions, s'està donant més visibilitat al tema també a nivell institucional, no? Sí, clar. Ja fa temps que des dels governs s'hi han posat, perquè és que realment és un problema molt greu que tenim. En un llibre meu que es diu Drets fràgils, autobiografia d'una generació de dones, jo explico com eren les lleis durant els anys 50 i 60 amb la dictadura franquista, amb el feixisme. I hi ha una qüestió, n'hi ha moltes, però hi ha una qüestió que va estar viva en el Codi Civil fins a l'any 1949, que era que el marit podia castigar la dona. O, per exemple, i això va estar molt temps en vigor, l'uxoricidi, és a dir, l'assassinat de la dona per part del marit, estava tolerat quan l'home arguïa que la dona havia anat amb un altre, és a dir, que hi havia hagut un adulteri. De fet, l'adulteri femení estava castigat amb 3 anys de presó i el masculí no.
el masculí no tenia càstig. Mm-hmm. Clar, el que vull dir és que, malgrat els canvis en les lleis, les mentalitats encara perduren i encara és molta les coses que hem de canviar. Totalment. De fet, a la descripció d'aquest vídeo trobareu un telèfon de les 24 hores del dia que està dedicat precisament a la violència de gènere. Mira, tornant a aquesta edició en concret que tinc del diari Blau de la Carlota, sí. És la quarta reimpressió en format de butxaca i es va publicar a l'agost del 2020 en plena pandèmia. Com ja t'he explicat, la iniciativa per la qual som avui aquí, de Booktubers contra el Patriarcat, neix d'un projecte de la Fundació Mussol contra la violència de gènere a Bolívia que ha empitjorat durant la pandèmia. Ja. De fet, durant el confinament es parlava poc del calvari que vivien a tot el món les víctimes de violència de gènere obligades a conviure les 24 hores al dia amb el seu agressor, oi? Sí, clar. Durant el confinament... Clar, a veure, durant el confinament el que va passar és que van baixar els assassinats, perquè com que les tenien controlades, les podien vigilar tot el dia i això i les dones a més moltes vegades no podien denunciar, no podien recórrer a ningú, per això es va demanar a les farmàcies que ajudessin, per exemple, i això va anar molt bé. Però és veritat que van baixar els assassinats, però va augmentar moltíssim la violència masclista. Sí. És que, clar, com a mínim, en altres circumstàncies pots intentar sortir de casa, pots evadir-te, pots anar a algun lloc, però, ostres, les 24 hores del dia... Perquè justament en el llibre, precisament, també comentes que no sé si és més de la meitat dels casos de violència de gènere és per persones properes, és per familiars, Clar, aquesta és una qüestió... Per això jo dic que és molt important que es diferenciï entre els diferents tipus de violència. Les dones, en el món, tenim un risc altíssim, és a dir, si ens assassinen, gairebé sempre és un home conegut en el món. En canvi, els homes, quan els assassinen, generalment és un altre home desconegut. Això marca una diferència brutal, eh? Vull dir, vol dir moltes coses. Per això jo crec que cada violència té la seva especificitat i s'ha de tractar per separat. Que és una mica el que jo també explico en el llibre, no? Perquè no és el mateix el bullying que la violència intrafamiliar que la violència masclista o de gènere. Tu diguéssim, ja comentes que hi ha alguns patrons, no, de conducta que són... Sí, perquè, esclar, la violència, com explico en el llibre, la violència és una cosa apresa, perquè l'agressivitat sí que és innata. Els mamífers, les persones, som agressius... de manera innata, quan naixem. Per poder sobreviure, exacte. Perquè és el que permet fugir o atacar. Però aquesta agressivitat està matisada per uns elements de l'altra persona, de la víctima, que atenuen o que aturen l'agressivitat. Per exemple, en els gossos, quan un gos s'estira a terra o deixa anar una mica d'orina, és un senyal de que ja es dona per vençut i, per tant, no cal anar més enllà. I, precisament, la violència no és això. La violència està col·locada per damunt d'això, és cultural. Està feta a base d'idees, també les armes tenen molta importància, però en la mesura en què les idees diuen aquest és un ser de segona, doncs perquè és de pell negra, o perquè és gay, o perquè és una dona, o perquè és discapacitat, tot això, des del punt de vista de la violència, fa que la persona que té aquestes idees es cregui per damunt i es cregui amb dret a fer mal a l'altre. El que passa és que la violència contra les dones és una violència que agafa a tots els àmbits, a tots. Correcte, sí, en el llibre en parles, la psicològica, la sexual... Sí, correcte, hi ha diversos tipus. Doncs bé, les Booktubers del projecte de Booktubers contra el Patriarcado estem contestant un booktag que hem dissenyat entre totes i m'agradaria fer-te alguna de les preguntes. Per exemple, digues un llibre que et va acostar al feminisme. Un llibre que em va acostar al feminisme. No sé si he de ser molt ràpida contestant o puc ser tranquil·la. Una mica... Jo sempre dic que em vaig fer feminista als 3 anys. Això és una exageració, però és perquè a casa meva, estic parlant dels anys 50, hi havia aquesta família patriarcal, el meu pare era el pater familias, i deia unes coses que a mi em semblava que no podien ser.
I jo vaig escollir que era feminista quan vaig arribar als 13, 14 anys, que vaig començar a llegir llibres de la biblioteca dels meus pares. I hi havia El segon sexe, de la Simone de Beauvoir, que em va obrir els ulls i em va fer veure que jo era feminista. Hi havia també La mística de la feminitat, de la Betty Friedan, i hi havia, que també em va donar molta, em va il·luminar moltíssim. I després vaig llegir també la Lídia Falcón. I aquests tres llibres que vaig llegir a l'adolescència són els que em van obrir els ulls. Ara mira, hi ha un llibre que no és pròpiament un llibre de teoria feminista que jo el recomanaria a tothom, que és El valor del tiempo, de l'Àngeles Durán. L'Àngeles Durán és una sociòloga que ara està jubilada i que té uns llibres meravellosos. I El valor del tiempo explica com els temps de la cura és un temps que no se li ha donat valor i que amb ella sempre l'havia estranyat que a la facultat de sociologia estudiessin, per exemple, la importància del nombre de vaques en un país, però que ningú estudiés el nombre d'hores que es dediquen a la cura, que des de cuidar-se de les criatures fins als malalts, fins a les persones grans, netejar una casa, la intendència, fer el menjar, etc. Sí, tot feina, això sí. És una feina brutal i que no estava contemplada enlloc. I aleshores, ella va ser una de les primeres que ho va estudiar i que ho va monetaritzar. I aleshores ella diu que si posem amb diners el valor del temps de la cura, és un terç del PIB. Un terç del PIB. I és un treball que es fa gratuïtament. Jo crec que aquest llibre, que no és un llibre pròpiament de teoria feminista, però que sí que ajuda a veure moltes coses. És molt interessant, sí. Uau, prenem nota. I d'altra banda, quin llibre creus que haurien de llegir tots els homes? Quin llibre crec que haurien de llegir tots els homes? Mira, n'hi ha un que em sembla molt interessant, molt, que és de la Amelia Valcárcel, que es diu Ahora Feminismo. Aquest llibre de l'Amelia Valcárcel m'agrada molt perquè explica la història del feminisme i tu pots entendre perfectament d'on surt el feminisme, per què està tan relacionat amb la modernitat, amb els estats moderns, amb el racionalisme, amb el fet de que les coses s'hagin d'argumentar amb evidències, no amb pensament màgic, i les fases que ha passat, les onades que ha tingut el feminisme, i vas veient, jo crec que fins i tot per una persona que no creu, que creu que tot això són bestieses, jo crec que això el pot fer veure que lo important que ha estat aquesta revolució feminista. I després hi ha una segona part on parla de diferents aspectes del feminisme. Jo crec que aquest és un llibre molt interessant. A més, l'Amelia Valcárcel té dues gràcies. Una és el rigor científic que hi posa i l'altra és el seu sentit de l'humor. I aleshores el llegeixes i malgrat que és un llibre que té una certa densitat, no t'ho sembla perquè tu passes bé llegint-lo. Amb el de l'Àngeles Durán passa el mateix. També. Això és fantàstic. Això, precisament, per divulgar un missatge no hi ha res millor que quan ho llegeixis t'entri bé, diguéssim. Exacte. Fantàstic, doncs prenem nota també. Parlant d'això, no, que estem parlant de llibres que recomanaríem també als homes, el diari menciones breument també el debat sobre la falsa etiqueta de literatura per a dones, una miqueta, no? Sí. Avui en dia segueixen sortint enquestes i estudis que demostren que els homes llegeixen molts més llibres escrits per homes que per dones, però que en canvi les dones són equitatives. De fet, jo mateixa ho he comprovat i en el que porto d'any he llegit exactament un 50% de llibres escrits tant per homes com per dones. Sí, és veritat el que dius, és veritat. Jo tinc un amic que fa poc va llegir La vida privada de Carmina Massot, la meva última novel·la d'adults, i va fer un missatge per Twitter dient que li havia agradat molt, tot i que li havia costat entrar-hi perquè era un llibre escrit per una dona, sobre una dona, i que clar, en literatura no hi havia masses personatges femenins i per tant els homes no estaven acostumats a posar-se a la pell d'un personatge femení. Jo li vaig dir que no, que sí que n'hi havia molts de personatges femenins, que el problema és que els homes difícilment llegeixen llibres escrits per dones i menys si estan protagonitzats per dones. Això passa molt, ara no ho sé si passa tant, però fa anys als instituts te n'adonaves. Si recomanaven un llibre que on la protagonista era una noia, els nois deien no, no, no. En canvi, les noies no es queixaven si els hi feien llegir un llibre protagonitzat per homes.
jo crec que això té a veure amb el sistema patriarcal. Els homes són superiors, les dones són inferiors pel sistema patriarcal. I per tant, pels homes llegir un home és normal, però llegir a una dona que és inferior és... Perquè m'ha d'interessar. Perquè m'ha d'interessar. I a més, també té a veure amb el sistema patriarcal. El que és masculí és universal. Per exemple, a medicina s'estudia el cos de les dels homes. I després resulta que quan ha vingut la Carme Valls i ha començat a estudiar la sintomatologia, resulta que la sintomatologia de posem per cas els infarts o l'Alzheimer és diferent en homes que en dones. Per tant, aquesta idea de que l'home és universal i la dona és una part també compta a l'hora de dir que no vols llegir llibres de dones. Jo, de fet, una vegada en un centre cívic vaig proposar una... història de la literatura basada en llibres de dones. Escolta, el segon dia els homes que hi havia a la classe van marxar. Aquesta és l'anècdota que explica el llibre, aquí, oi? L'explico aquí, no me'n recordava, però sí. A través de la Octàvia. Sí, doncs sí, això em va passant a mi. Els homes van trobar que no era significatiu, que no representava res els llibres de les dones. O sigui, els dels homes sí que els semblen representatius de la història de la literatura, però els de les dones no. Ai, mare meva. Ens queda molt. Mare meva. En fi, anem acabant, ara sí. I tot i que avui ens hem centrat precisament en el diari blau de la Carlota, perquè és el llibre que hem estat llegint plegades en aquest projecte del que t'he parlat, el feminisme, de fet, és molt present a la teva obra. Visibilitzes les conductes tòxiques i intentes rescatar dones invisibilitzades, com és el cas de la teva darrera novel·la, que l'has mencionat, no? La vida privada de Carmina Massot, que també està protagonitzada per una dona que trenca el seu silenci, és així? Exacte. És una dona... jo la faig viu el 2019, quan té 87 anys, i explica una cosa que li va passar el 1956, quan tenia 24. I és una dona que és sobirana de la seva vida i que és determinada. Hi ha gent que em diu, molt avançada per la seva època. No, a totes les èpoques hi han hagut dones així. El que passa que en funció de les lleis ha estat més fàcil o menys fàcil poder-te manifestar d'aquesta manera. Vull dir que ara nosaltres ho tenim més fàcil per dir, aquí estic jo i faig, estudio el que vull, treballo, decideixo si vull tenir fills o no en vull tenir, però en els anys 50 no era tan fàcil fer-ho. És a dir, que dones, n'hi ha hagut, dones determinades n'hi ha hagut sempre, les situacions els hi poden haver posat més difícil. Per exemple, mirar ara Afganistan, com deuen tenir-ho moltes dones que han estudiat i que han treballat i que tenien la seva pròpia vida i que en aquests moments han d'estar tancades a casa i que si surten s'han de posar un burca. Correcte. Sí. Déu-n'hi-do. Llavors, precisament, a través d'aquesta Carmina Massot intentes també fer una radiografia, no?, del pas dels anys, de com ha evolucionat també la societat. Sí, tot i que la meva idea a l'escriure aquesta novel·la era posar una dona gran enfront de la pèrdua d'autonomia, almenys d'una certa pèrdua d'autonomia. Després, posteriorment, se'm va ocórrer que la volia posar enfront de la mort. I, de fet, no faig cap spoiler perquè això passa al començament de la novel·la. Perquè tenia ganes de tractar literàriament la mort, perquè crec que és un tema tabú que no es tracta mai. I penso, bueno, a mi m'ha anat molt bé escriure aquest llibre perquè m'ha obligat a fer front a moltes coses i m'ha estat tranquil·litzador més que angoixant. I paral·lelament, per demostrar, o perquè volia que fos una novel·la que no fos un cant, no fos una novel·la tràgica de mort, sinó un cant a la vida, la Carmina explica una cosa que li va passar als seus 24 anys i que té a veure amb una història d'amor i de sexe i de recuperació d'una pintura suposadament expoliada pels nazis. I tot això fa que tinguis una visió nova i diferent de la Carmina. De fet, no sé fins a quin punt la Carmina està inspirada en tu, perquè sé que el teu segon cognom és Massot, precisament. Sí, tothom m'ho diu. A veure, jo li vaig posar Massot per diverses raons. La primera raó és perquè jo necessitava que la Carmina tingués una vinculació amb França per coses que passen, que ara no explicaré quines són. I vaig decidir posar-li el cognom del meu avi, que era francès. La meva mare i el meu avi eren francesos. Però és que després, quan estava documentant-me, perquè la protagonista, la Carmina, quan té 24 anys, treballa a la Junta d'Obres del Port de Barcelona, i me'n vaig anar a la
a la biblioteca que hi ha a les Drassanes. Uh-huh. I allà, buscant fotografies i buscant coses de la Barcelona dels anys 50, vaig descobrir que l'agència de duenes que tenia el meu avi, que jo ja sabia que la tenia, havia estat situada al davant just del que, just no, però gairebé, del que és els Set Portes. Mm. I aleshores vaig decidir, saps allò, quan busques documentació per una novel·la, de vegades t'apareixen coses que et serveixen. Vaig decidir que l'agència de duanes tenia un paper important en la meva novel·la i aleshores que havia de ser l'agència de duanes del meu avi. I així va ser com li vaig posar Massot. I de fet també vaig donar alguna cosa, per exemple, que ell va morir jove, deixant a la meva àvia embarassada d'una criatura i amb una altra criatura que tenia 4 anys. I això també ho aprofito la novel·la, tot i que la, ni la Carmina ni la mare de la Carmina, que és la que se li mort al marit com a la meva àvia, tenen res a veure amb la meva família. D'acord, d'acord. Però és que em va semblar curiós i t'ho volia preguntar. Sí, doncs sí, està fet expressament, sí. Perfecte. Doncs ara sí, última pregunta, i aprofito i torno una miqueta amb la Carlota per fer-te la següent pregunta. Creus que si la Carlota visqués la seva adolescència avui en dia, en lloc d'escriure diaris, hauria gravat videoblogs? Carlota, la influencer o la youtuber? Segur, segur. I de fet, tinc una novel·la, Mai de la vida et deixaria tirada, que és una novel·la juvenil amb tres protagonistes, que també hi ha molta qüestió sobre la violència masclista, en què una de les protagonistes és una youtuber, uh-huh. És una influencer, i tot el que escriu, o tot el que passa a la novel·la des del seu punt de vista, tot ho fa de cara a la càmera, sempre. I per tant, la Carlota també podia haver-ho fet d'aquesta manera. Sí. Que sí? Sí, és que jo estava llegint i que això és... Sí. I la veig, clar, activista... La Carlota va néixer el 99, clar, ja fa molts anys. Mm. És major d'edat, bueno... Sí, sí, però jo la veig. Carlota, la booktuber, fixa-t'hi. Sí. Doncs, Gemma, moltíssimes gràcies. Jo crec que la Carlota ens seguirà inspirant en el format que sigui. I, de veritat, moltes gràcies per haver compartit aquesta estoneta i haver format part del nostre projecte. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Fins a la propera. Fins a la propera, això mateix.